Bueno, bon dia a tothom. Bon dia també a Tortosa i a Lleida, als companys que estan aquí ara veient-nos també en streaming. Comencem la reflexió de caire més jurídic amb el plantejament de la reforma o d'aquest canvi legislatiu que suposa en l'àmbit de l'administració electrònica, però també amb aquesta reforma del procediment administratiu. Té dos impactes importants, nosaltres hem definit dos impactes importants. El primer pel que fa a la reforma d'aquest procediment administratiu, sabeu que s'ha unificat els procediments amb un únic procediment, hi ha procediments, especialitats del procediment únic comú pel que fa als processos d'expedients sancionadors o els procediments de responsabilitat patrimonial. També pel que fa a novetats en el procediment simplificat, aquest procediment express que se li diu que en el termini de 30 dies s'ha de poder cursar. Hi ha moltes novetats pel que fa a les notificacions, que ja veurem que tenen molt a veure amb una notificació electrònica, amb els requisits jurídics i tècnics d'una notificació electrònica. També hi ha moltes novetats pel que fa als nous terminis, el còmput amb hores, novetats amb el procediment d'iniciatives legislatives també, molt important a tenir-les en compte. I un altre vessant molt important d'aquesta reforma que seria la de la transformació cap a l'e-administració, l'administració electrònica, és a dir, aquest canvi d'administració que desapareix aquesta administració que ara tenim en paper per passar-la a l'administració electrònica. S'incorporen, en general, s'incorporen drets i garanties del ciutadà i en els interessats als mitjans electrònics, s'incorpora l'obligació de digitalitzar, de canviar el format paper al format electrònic tots els documents papers que entren a partir d'ara. També, en caràcter general, hi ha un canvi amb la validesa i amb l'eficàcia jurídica de les còpies que fa l'administració, també molt important amb l'expedient administratiu. Aquestes per nosaltres són les dues grans vessants. Nosaltres ens centrem, com ha dit en Joan, en la transformació, en aquesta segona part, que és la transformació que ha de patir l'administració cap a l'administració electrònica. En administració electrònica teníem en realitat dos grans, amb administració, procediment administratiu en general teníem dos maneres de tramitar. La que marcava la 3092 era l'administració en paper, la que marcava la llei 11/2007, que era aquell procediment administratiu especial o específic perquè fa els procediments que es portaven a terme amb electrònic, i la llei, aquesta reforma el que ha fet és refusar les normes que regien uns procediments i els altres, juntament amb recomanacions de l'OCDC pel que fa a l'impuls econòmic dels estats membres, pel que fa a tenir en compte les recomanacions de l'agenda digital Europa 2020, pel que fa també a alguns reglaments europeus com el REIDAS, com el molt important, el Reglament Europeu d'Identificació i de Signatura, que unifica les formes de signar i d'identificar-se de tots els estats membres. I el que fa és crear dos normes, la 39/2015, que és aquella norma que regula les comunicacions, les relacions ad extra cap a la ciutadania, i la 40/2015, que és aquella norma que regula els procediments ad intra cap a dintre de l'administració. Per tant, com hem dit, del procediment en paper que teníem a la 3092, el procediment administratiu electrònic que marcava la llei 11/2007, s'ha creat un únic procediment administratiu que, com veurem, és electrònic. Ja no hi ha una distinció entre una especialitat d'un procediment administratiu pel fet que es fes en electrònic o l'especialitat del règim jurídic d'un procediment administratiu fet en paper. Pel que fa al marc normatiu de dret públic de Catalunya, ja teníem molt bona part de tots aquests principis que ara sentirem, de tota aquesta regulació de l'administració electrònica, ja la teníem incorporada en el nostre marc normatiu. Teníem la llei 26/2010, que ja deia que el ciutadà tenia aquest dret a triar el mitjà electrònic com una forma de comunicació, la preferència de l'ús dels mitjans electrònics en el procediment administratiu, un article que ha passat sense gaire rellevància, però ja hi era aquesta preferència que les administracions devíem utilitzar preferentment aquest canal, i un apunt molt important sobre interoperabilitat, el dret que el ciutadà no devia portar aquella documentació que ell havia portat a una altra administració, a la nostra administració o en un altre moment a una altra administració. La llei 29/2010 és una llei molt important perquè va crear un model català propi d'administració electrònica, on es definia per tot el sector públic de Catalunya aquests actors, aquestes estructures, tant tècniques com jurídiques, per poder desenvolupar aquest model propi. Per últim, el decret 56/2009, que s'aprova després de l'entrada en vigor de la llei 11/2007, és la que realment estableix aquest règim jurídic particular de la tramitació i de l'ús dels mitjans electrònics a l'administració de la Generalitat, creant mesures d'ordenació, d'impuls i de desenvolupament
i tot garantint i intentant garantir aquest dret que marcava la 11/2007 del ciutadà relacionar-se amb l'administració per mitjans electrònics. D'aquest decret 56 s'estructura uns pilars molt importants, que són quatre protocols que estableix que l'administració de la Generalitat ha d'aprovar, que són el protocol d'interoperabilitat, que és aquell que determina el procediment per requerir i per aportar documentació que està en el catàleg d'interoperabilitat, aquesta transmissió de dades per la interoperabilitat intraadministrativa dintre de la Generalitat, el protocol de la gestió de documents electrònics i d'arxius, que establia de quina forma aquesta documentació electrònica s'havia de generar i també s'havia d'arxivar i conservar. Aquest protocol d'identificació i signatura electrònica, que ha sigut molt, molt important, es va aprovar en el mes de juliol, i és el que, d'alguna manera, recull aquests aspectes tècnics i organitzatius que són necessaris per implantar sistemes d'identificació i de signatura en funció del grau de seguretat de cada tràmit. Per últim, ens falta l'aprovació d'aquest protocol de serveis i tràmits que està pendent d'aprovació. Aquests quatre protocols són molt importants a l'hora de posar en marxa qualsevol servei administratiu electrònic. Qualsevol procediment, qualsevol tràmit, ha de tenir una lectura prèvia d'aquests quatre protocols, bueno, tres protocols, tenim encara pendent a l'últim, però sobretot dels tres protocols que ja estan aprovats. El canvi legislatiu, aquesta reforma que s'ha fet amb la 39 i amb la 40/2015, per nosaltres té tres visions molt importants, tres visions transversals que s'han de fer conjuntament. Evidentment s'ha de fer una lectura jurídica, les assessories jurídiques, els experts jurídics en el procediment administratiu han de fer aquesta lectura clarament, és una norma, i per tant s'ha de fer aquesta part de transposició en els nostres processos actuals. Té una visió molt tecnològica. Veureu que al llarg de tota l'explicació que fem i la llei pròpiament hi ha una menció constant a conceptes tecnològics, a normes molt tecnològiques, a l'esquema nacional d'interoperabilitat, l'esquema nacional de seguretat. Hi ha molt concepte molt tecnològic que cal que ens faci una lectura clara a les persones responsables de les TICs, als tecnòlegs de la casa, juntament amb aquesta visió jurídica i, per últim, una visió de la gestió documental. Per primera vegada entenem que les persones especialitzades en l'arxiu i en la gestió documental han de participar d'aquesta lectura conjunta des de l'inici. Ara veurem per què. Un dels pilars més importants és la gestió documental electrònica i hem de conèixer, quan creem aquest servei electrònic i comencem a treballar amb aquell expedient administratiu electrònic, hem de saber quins requisits tecnològics i quins requisits d'arxiu ha de tenir aquest document perquè en posterioritat pugui estar emmagatzemat, interoperat, etc. Ara explicarem millor aquests conceptes. Principals novetats que explicaré amb aquesta intervenció, des de l'accés del ciutadà, quines noves formes o quina és l'estructura o el dibuix d'accedir al ciutadà amb les administracions públiques, al registre, novetats molt importants en matèria de registre, en matèria d'identificació i de signatura, representació, molt important aquest canvi de l'expedient administratiu, de com s'ha de fer un expedient administratiu, com s'ha de tramitar, i de comunicacions i notificacions. Aquesta transparència la posem una mica així. Nosaltres hem fet una lectura inicial, bueno, l'hem llegit moltíssimes vegades, de fet, aquesta norma, però d'aquesta lectura hem extret aquesta transitorietat. L'entrada en vigor de la 39 i de la 40 és a l'octubre del 2016, és a dir, a l'octubre d'aquest any entren en vigor les dues normes. Per tant, entren en vigor els drets i les garanties que tindrà el ciutadà en el procediment administratiu en relació als mitjans electrònics. Per tant, entrarà en vigor el concepte de que cal eliminar el paper dels nostres expedients administratius. I en aquest octubre del 2016 també es deroguen, per tant, la 30/92 i la 11/2007. Excepció, hi ha una disposició final setena que diu quins àmbits, quines matèries no entraran en vigor fins a l'octubre del 2018, que són aquells conceptes o aquells articles relatius als registres d'apoderament, el Registre General Electrònic Únic, el Registre d'Habilitats, l'Arxiu Electrònic Únic i el Punt d'Accés General. I per tant, nosaltres entenem que l'obligació de l'ús dels mitjans electrònics en els subjectes obligats, ja veureu quin és aquest concepte, quin és aquest article, no entraria en vigor fins que no tinguem aquesta estructura ja muntada amb aquestes funcionalitats que ens marca la llei. Pel que fa a l'accés del ciutadà a l'administració, hi ha el dret fonamental, el dret de l'administrat davant l'administració, ja no tant. Aquest dret ja hi era abans, però estava més incorporat
en la persona interessada en un procediment administratiu. Ara aquest dret a la comunicació per mitjans electrònics és un dret fonamental de tot ciutadà, és el dret a comunicar-se o no per mitjans electrònics. Aquest és una manera de redacció una mica estranya, que és una mica negativa, has de pensar què vol dir. Vol dir que el mitjà és electrònic i el ciutadà en tot cas el que t'està dient és que té el dret a no adreçar-se a l'administració per aquest mitjà. Vinculats amb aquest dret hi ha el dret a comunicar-se per un element que es diu el punt d'accés general electrònic, que encara no hem sabut què és, sembla ser que serà un megaportal per on totes les administracions hauran d'interconnectar-se a aquest portal perquè l'administrat pugui accedir a la informació de manera directa. Hi ha el dret a ser assistit en l'ús dels mitjans electrònics, per tant, tindrà dret també amb aquesta informació sobre el tràmit electrònic, els mitjans que té disponible, el dret a obtenir i a usar els mecanismes d'identificació i de signatura. En aquest sentit, l'Estat ja ha avançat molt amb aquest dret, que otorgant a l'administrat doncs, el seu DNI amb la seva identificació electrònica, amb el seu certificat, i també té el dret a escollir en tot moment si es comunica o no per aquests mitjans electrònics amb unes grans excepcions. És l'excepció a triar aquest canal, a triar si vol o no comunicar-se electrònicament, que esdevé una obligació en definitiva a escollir el canal electrònic com el mitjà de comunicació. Estan obligats, diu l'article 14.2, a comunicar-se amb l'administració de forma electrònica, les persones jurídiques, les entitats sense personalitat jurídica, les persones col·legiades i els empleats públics. Tots aquests col·lectius estaran obligats a comunicar-se electrònicament. I per reglament, com fins ara, l'administració, considerant motius d'accés, acreditant la capacitat econòmica, capacitats professionals o capacitats tècniques, pot, per reglament, obligar a certs col·lectius de persones físiques a comunicar-se també amb l'administració de manera obligatòria. El concepte, per exemple, d'una universitat que vulgui obligar, perquè entén que el col·lectiu estudiant està perfectament preparat per fer aquesta comunicació electrònica, doncs podria obligar aquest col·lectiu a comunicar-se electrònicament de manera obligatòria. L'accés doncs, es presenta d'aquesta manera. Tenim aquests dos canals, que són els que ja tenim fins ara. Tenim un canal presencial on l'administrat, amb els seus documents en paper, podrà adreçar-se a l'administració, i tenim aquest canal electrònic que ja tenim fins ara en molts dels nostres serveis o tràmits, on des de casa seva el ciutadà, o ara a partir d'ara obligat o potestativament, podrà accedir a l'administració a través del canal electrònic. En tots dos casos, com veureu, el tràmit és electrònic. El dibuix és electrònic, és a dir, el fet que jo vagi de manera presencial no pressuposa o no insta l'administració a fer un procediment en paper, sinó que en tots dos casos, com veurem, el document que presenti a l'administrat sigui per un canal o per un altre acabarà amb una tramitació electrònica. Pel que fa al canal presencial, un petit dibuix, perquè així molt gràfic, perquè es vegi quin seria una mica el plantejament que fa la norma. La persona física que ha triat doncs, que vol presencialment aportar la seva documentació, vol presencialment iniciar el tràmit, anirà a una oficina d'assistència en matèria de registre o una oficina en matèria de presentació electrònica. Aquesta oficina són les nostres actuals oficines de registre, que la llei els hi canvia el nom, els hi dona noves funcionalitats, ara ho veurem, que tindran un paper molt important amb aquest canvi de format del paper a l'electrònic. El ciutadà, com hem dit, té dret a portar la documentació, els papers, a anar presencialment. En cas que vulgui presentar un document, sol·licitud o document que vulgui aportar acompanyant aquesta sol·licitud, haurà de fer a l'oficina de registre o a l'oficina d'assistència en matèria de registre aquesta digitalització, aquest canvi de format del paper a l'electrònic. Es farà un registre electrònic en aquest document, prèviament digitalitzat. Després d'aquest registre electrònic, tot això és un procés automatitzat, ara després ens ho explicarà la Rosa amb més detall, s'incrustarà aquest registre electrònic, es farà una còpia autèntica i se li retornarà al ciutadà impresa aquesta còpia autèntica amb un codi de verificació segur perquè pugui localitzar aquest document, que li donarà la certesa que aquell document electrònic efectivament està en els repositoris de l'administració i que és l'original. I aquesta còpia autèntica entrarà en els nostres expedients ja de manera electrònica. Una segona possibilitat que té el ciutadà que va pel canal presencial és demanar, és un dret que té, en el funcionari que li està atenent que faci una signatura en nom seu, que presenti un document electrònic, que comenci la tramitació en electrònica signant en nom seu. És el que li diem la tramitació habilitada o la tramitació atesa.
el funcionari doncs amb la seva signatura, amb la seva TECAT, prèvia escriptura, bueno, prèvia consentiment de l'administrat amb una sol·licitud amb la que quedarà constància d'aquesta sessió de signatura, d'aquesta representació del funcionari, farà la tramitació electrònica exactament igual amb un registre electrònic. Es farà també la còpia autèntica i entrarà en el expedient administratiu que pertoqui de manera immediata. Aquest és el dibuix del canal presencial, d'aquella persona física que ha triat el canal presencial per comunicar-se amb l'administració. D'altra banda, tenim aquesta tramitació electrònica, doncs el canvi no és tant. Ja tenim el tràmit electrònic configurat tal qual està una mica establert en la llei, amb algunes modificacions, algunes funcionalitats que haurem de modificar, però en tot cas, la persona obligada o la persona que voluntàriament vol iniciar un procediment o una comunicació amb l'administració de manera electrònica, anirà, diu la llei, amb una seu electrònica o en aquest punt d'accés general electrònic, encara no hem definit què és, a través en nom propi amb la seva identificació o a través de plataformes de representació, explicarem quines són aquestes plataformes, i a través dels canals dels tramitadors que tenim actualment, el tràmit GenCat o GenCat que tramits ara, canal empresa, els tramitadors que siguin necessaris segons la matèria o el contingut que vulgui que tingui el seu procediment, faran la seva validació de la identitat o de la signatura, depèn, amb aquest registre electrònic, amb una còpia autèntica, igualment entraran a l'expedient d'igual forma que el canal presencial. Entraran directament amb l'expedient electrònic. L'aportació de dades. Ara passem una mica a veure com l'administrat, l'interessat en un procediment, pot incorporar dades, pot aportar dades al seu expedient o amb el requeriment també requeriment de l'administració. En general, això no canvia. Hi ha l'obligació del ciutadà a aportar aquelles dades, aquells documents que la normativa sectorial del procés estableixi. Amb dues excepcions que ja hi eren, i segurament tots heu sentit, que no estan obligats a aportar els documents que hagin estat elaborats per una administració o que ja s'hagin presentat a qualsevol administració. En aquest cas, el ciutadà haurà de dir quina data i quina hora va fer l'aportació de documental i l'administració l'haurà de localitzar. Aquest dret ja hi era, com hem dit, i segurament molts de nosaltres, també com a particulars, hem intentat fer valdre aquest dret a no tenir que tornar a portar 20 vegades a l'administració el mateix document sense cap mena d'èxit, segurament. No? La diferència és que ha passat del dret a una excepció dintre del procediment. S'incorpora ja no tant com un dret general a no aportar, sinó que dintre del mateix procediment és l'excepció a la norma de presentació de la documentació. Una novetat molt important és que, a més, no es podrà exigir en el ciutadà l'aportació d'originals. Aquesta obsessió que teníem sempre de veure l'original, doncs s'ha acabat. La llei 39 ens diu que no s'han d'aportar originals, a no ser que hi hagi una norma que de manera excepcional i justificada estableixi que s'ha d'aportar un original o bé que aquella còpia que ha aportat el ciutadà bé electrònicament o bé amb un format paper prèviament digitalitzat, com hem dit, el funcionari instructor tingui dubtes raonables sobre la qualitat d'aquell document. En aquell cas, podrà requerir-li a l'administrat que aporti el seu original. També tenen el dret els administrants, en el moment en què aportin un document original perquè l'administració li ha requerit o perquè una llei ha determinat que ha d'aportar aquest original, tenen el dret a obtenir una còpia autèntica on s'especifiqui efectivament que han presentat l'original i que allò és còpia d'un original. Tot això sota el principi de responsabilitat en la veracitat de la documentació aportada. De la mateixa manera que opera el principi en les declaracions responsables o en les comunicacions prèvies, on nosaltres li diem al ciutadà amb un document i amb una sola signatura pots iniciar una activitat econòmica X i confiem i li donem aquesta responsabilitat al ciutadà que el que està dient és cert, de la mateixa manera aportant una còpia i sota aquest principi de la veracitat hem d'acceptar aquest document com a vàlid. Com farem la consulta de dades i de documents que ja hem dit que l'administrat no ha d'aportar? Doncs a través de les plataformes d'intermediació de dades i els sistemes electrònics que s'hagin habilitat. En aquest cas nosaltres tenim la PICA, comencem amb les sigles rares, doncs aquesta plataforma d'interoperabilitat de l'administració on ja tenim bona part de la documentació que habitualment requerim en els nostres procediments i una qüestió molt important, una novetat molt important, que en aquest cas nosaltres ara per poder consultar una dada o per poder consultar un document d'un administrat hem de tenir el seu consentiment.
A partir de ahora, cuando una persona inicia un procedimiento, es dona per presunta aquest consentiment. És a dir, amb la sola amb el sol inici d'un expedient o d'una sol·licitud a través de qualsevol document, es dona per consentit. L'administració no cal que recabi aquest consentiment expressament, sinó que és presunta. Per tant, en tot moment podrem fer la consulta de totes les dades i de tots els documents que requereixi el procediment. Una gran novetat és la nova formulació del registre. El registre d'entrada, que tots coneixem, aquestes oficines de registre, canviaran de manera bastant notable. El registre general electrònic únic és obligatori ara per ara per a totes les administracions. Fins ara nosaltres ja tenim un registre electrònic, aquest no era d'obligat compliment, hi havia administracions que les tenien, hi havia administracions que no la tenien. A partir d'ara, a partir del 2018, això és una de les requeriments del 2018, hem de tenir un registre electrònic únic per a cada administració. Després podrem tenir també registres que siguin de cada unitat o de cada òrgan, els que decidim que hem de tenir, però han d'estar connectats amb aquest registre únic. Aquest registre, comencem amb aquestes idees, amb aquests conceptes tecnològics, ha de ser interoperable, ha de tenir garantia informàtica de compatibilitat i ha de permetre tant l'assentament, la transmissió de l'assentament, d'aquell número d'assentament d'entrada, com la transmissió del document que acompanya o que ha estat motiu d'aquest assentament. Les oficines de registre passen a denominar-se oficines d'assistència en matèria de registre, o en alguns casos la llei, jo crec que van optar per dos conceptes i al final en algun cas es va quedar un i l'altre, s'ha quedat també relegat amb altres articles, però parla d'oficines de registre en matèria de presentació, és presentació electrònica, és a dir, són un suport a la presentació electrònica. Tindran una funció molt important, que és la del canvi de format, la digitalització del document en paper en el document electrònic. Seran les oficines obligades a fer aquest canvi, aquesta transformació de document paper a document electrònic. I el concepte del rebut del registre. Aquest concepte ja hi era, a la llei 11, però bueno, com que tramitàvem més en paper, doncs realment no s'havia posat mai en funcionament. Aquest rebut de registre, que és una prova, diu la llei, de no repudi del tràmit realitzat, i que serà una còpia autèntica. El ciutadà, com hem vist, s'emporta aquesta còpia autèntica amb aquesta prova de no repudi d'haver realitzat el tràmit, que podrà comprovar-se en tot moment amb aquest CCUV, amb el document que localitzi a nivell electrònic, també amb l'expedient electrònic. Per tant, el registre, pensem que és una de les, a nivell d'organització, és un dels impactes més importants. Seran, com hem dit, una oficina on hauran d'assistir el ciutadà en els mitjans electrònics, se li haurà d'explicar. La digitalització, hauran de fer aquesta digitalització i aquest copiat autèntic a requeriment del ciutadà quan vulgui aportar la documentació. Hauran de tenir personal habilitat per fer aquesta habilitació, aquesta tramitació atesa en el ciutadà i signant nom seu quan el ciutadà vulgui iniciar un procediment en electrònic. Tindran també el personal habilitat per fer les compareixences de representació a putacta, ara explicarem què és. I les compareixences presencials també hauran de recollir les compareixences presencials dels interessats quan voluntàriament vulguin compareixer davant l'administració per ser notificats, per comunicar qualsevol cosa. Pel que fa a la validesa i a l'eficàcia de les còpies que realitzi l'administració, també hi ha una gran simplificació, que fins ara teníem diferents normes que parlaven de la còpia autèntica, de la còpia electrònica, de la compulsa electrònica, de la compulsa en paper. Bé, ara el simplifica absolutament i defineix una còpia autèntica com aquell document duplicat d'un altre que té la mateixa validesa i els mateixos efectes jurídics. Per tant, simplifiquem. L'única eina que hem de fer servir és aquesta eina de copiat autèntic per poder tenir aquesta còpia que tingui els mateixos efectes. Ja no parlem ni de compulsa, ni parlem de còpia simple, és una còpia autèntica i ha de tenir aquests mateixos efectes. Llavors, diu que l'administració podrà expedir tant de documents privats, com hem dit, un administrat té el dret a que se li faci aquesta còpia autèntica dels seus documents privats, com de documents públics que hagin realitzat no només la nostra administració, sinó qualsevol administració. Per això la llei obliga a fer un registre de funcionaris habilitats. És obligatori per totes les administracions, diu, és un registre, un sistema equivalent, i la còpia autèntica només podrà ser expedida per aquest funcionari habilitat o bé per una actuació administrativa automatitzada, per allò que li diem el segell d'òrgan, que haurà d'estar prèviament estipulat mitjançant en qualsevol de les eines, una ordre, una resolució, l'administració haurà de decidir en quin cas allò o aquell procediment s'haurà de fer pel copiat autèntic o per un procediment d'actuació administrativa automatitzada.
Cal tenir en compte també la digitalització. Podrem fer còpies autèntiques de documents electrònics que prèviament hagin estat digitalitzats, però no és qualsevol digitalització. La llei ens diu que ha de ser una digitalització que tingui per resultat un document fiable i íntegre. Això és una remissió directa a la norma tècnica de digitalització segura de documents electrònics, que com ja veurem és un altre dels elements que hem d'estudiar, que són molt tecnològics, però el que et vol dir és que no qualsevol escàner, no qualsevol eina de copiat ens pot servir per fer posteriorment una còpia autèntica, sinó que la digitalització ha de ser amb una signatura, amb un segell d'òrgan que acrediti que s'ha fet correctament aquest procés de digitalització. Els ciutadans, com ja hem dit, tenen dret a obtenir aquesta còpia autèntica dels documents administratius i també dels documents privats. Pel que fa als sistemes d'identificació i de signatura, realment la norma el que fa és una adaptació absoluta al REIDAS, el Reglament Europeu d'Identificació i de Signatura Electrònica. Introdueix aquesta necessitat de verificar el DNI o el document equivalent quan la persona interessada, la persona sol·licitant, i la identificació i la signatura, ja ho hem dit, es pot fer també per mitjà del funcionari habilitat quan s'acredita que no disposa la persona física de mitjans electrònics i amb consentiment exprés. Això està únicament previst per les persones físiques. Les persones obligades, diu la llei, estan excloses de la capacitat de poder fer o del dret de poder fer signatura habilitada. Pel que fa a la identificació, es preveu també la identificació per mitjà d'un registre previ d'identitats. Ara mateix ja tenim en funcionament la base de dades de persones de la seu electrònica, ens ho explicarà en més detall, vinculat amb un tipus de signatura i d'identificació electrònica, que és l'ITCAT SMS, que és aquell mecanisme d'identificació que facilitarà molt l'accés de la ciutadania i la signatura de la ciutadania en les seves sol·licituds i les seves comunicacions. Ara la Rosa ho explicarà en més detall. I una novetat molt important, s'estableix la identificació amb caràcter general a tots els tràmits. Allò que fèiem de signar i d'identificar-nos, que era un procés molt electrònic, doncs caldrà únicament signar els documents amb les sol·licituds, les declaracions responsables, les comunicacions, recursos, desestiment d'accions i la renúncia a dret. Només aquests documents hauran de ser signats pel ciutadà. La resta, únicament amb un sistema d'identificació, en tindrem prou. Pel que fa a la signatura, es podrà fer una signatura amb qualsevol mecanisme que acrediti l'autenticitat d'expressió de la voluntat i del consentiment, integritat i inalterabilitat del document. Ja ho hem dit, que també la identificació està incrustada dintre del mecanisme de signatura. A vegades, si signem electrònicament, se'ns dona també per identificat. Això és un concepte introduït del REIDAS. Pel que fa a la representació, novetat en quant a l'obligació de disposar totes les administracions públiques d'aquest registre d'apoderaments per a cada administració. Després podem tenir registres també particulars per processos concrets, la gent tributària potser voldrà tenir el seu registre d'apoderats, però en general és obligatori que en tinguem un que reculli tots aquests apoderaments generals. Aquests registres, novament, conceptes molt tecnològics, interoperables, interconnectats, en compatibilitat informàtica i han de ser accessibles per a totes les administracions, és a dir, una representació que es doni d'alta al Registre d'Apoderats de Catalunya haurà de tenir la mateixa eficàcia, s'haurà de poder consultar per la Comunitat Autònoma d'Andalusia. Per tant, d'aquí ve tota la necessitat que tingui aquesta garantia de compatibilitat informàtica. A més, ha de permetre la transmissió telemàtica de sol·licituds i de comunicacions. Vol dir que a través d'aquesta representació, aquesta plataforma de representació, es pot enviar a una altra comunitat aquesta comunicació i aquestes sol·licituds. L'acreditació de la representació s'ha de fer a través d'un document electrònic que acredita aquesta consulta. Ja no és una mera consulta de visualitzar l'instructor si efectivament s'ha donat d'alta el representant amb aquesta plataforma, sinó que, a més, aquesta consulta baixarà amb l'expedient administratiu a través d'un document electrònic que s'incorporarà. Els models de representació, quan siguin representacions que hagin de fer-se valdre a tot l'Estat o a diferents comunitats, són models que els establirà el Ministeri d'Hisenda. En tot cas, podrem tenir models per als nostres propis procediments. I pel que fa a la forma de representació, també una novetat important que és la incorporació de la representació apud acta, que és aquella representació general que una persona física o una persona jurídica davant de l'administració compareix per dir que té aquest representant i és una compareixença que podrà fer-se o bé presencial o bé electrònica.
El termini màxim de totes les representacions s'establirà en caràcter general amb una validesa de 5 anys. I els representants que representen persones obligades o col·lectius obligats a comunicar-se electrònicament també estaran obligats a comunicar-se electrònicament amb l'administració. També hi ha una nova novetat, que és la simplificació amb una classificació de 3 tipologies de representació, que seria doncs, la representació per a totes les administracions i per a tots els procediments, la representació per a una administració per a tots els procediments i una tercera representació que tindria un efecte per a un únic procediment i una única administració. Cal dir que ja tenim aquest model, nosaltres ja tenim aquesta plataforma aprovada des de l'any passat, hi ha una ordre on es regula el representa, que és aquella plataforma de representació de la Generalitat de Catalunya, on ja podeu anar incorporant els vostres processos que estan, on s'incorporen els representants de manera majoritària. Un dels nuclis de la reforma és aquest canvi en l'expedient administratiu. Expedient administratiu és expedient electrònic. Ara mateix aquest expedient que ara tenim segurament moltes vegades en paper, moltes vegades en híbrid, tenim molts formats de documents amb un mateix expedient, la llei ens està dient que tant l'emissió de documents com la forma d'un acte administratiu, com l'expedient administratiu i la seva instrucció i com l'arxiu de documents és electrònic, té naturalesa electrònica. Ara veurem de quina manera ho defineix molt clara i sense cap dubte. L'emissió de documents per part de les administracions públiques. Està l'article 27 i per mi és un dels articles més importants i un dels nuclis de la reforma més importants. Et diu que el document administratiu serà vàlid quan estigui emès per escrit i per mitjans electrònics. A partir d'aquí doncs, haurem d'analitzar concretament aquesta validesa què vol dir. Amb excepció, i això ja hi era anteriorment, que la natura de l'acte, doncs per expressar el que vol dir l'acte, hi hagi una altra forma més adequada d'acte, una fotografia, un vídeo, etc. Diu que seran vàlids quan siguin traslladats a tercer, també a través d'aquests mitjans electrònics. I concretament, pel que fa a la forma de l'acte administratiu, quan el document forma part d'un procediment administratiu, diu també que serà vàlid quan sigui per escrit i per mitjans electrònics. Pel que fa als requisits de validesa, és un article nou, és el 26.2, em sembla, que incorpora quins requisits de validesa té un document administratiu electrònic i parla de que el document administratiu, perquè sigui vàlid, ha d'estar en suport electrònic, ha de tenir les dades que permetin aquesta individualització, ha de tenir una referència temporal, les metadades mínimes obligatòries, de mínimes obligatòries ho dic jo, segons la norma tècnica ha de tenir unes metadades mínimes, i ara veurem què és, un concepte supertecnològic, i les signatures electròniques, excepcionant, i això també és una novetat del procediment, que s'excepciona que s'assignin els documents que tenen un caràcter informatiu o que no hagin de formar part d'un expedient administratiu. Molt important, és a dir, no cal signar-ho tot, sinó que aquests dos documents es poden excepcionar la seva signatura. Les metadades mínimes és per nosaltres una qüestió molt important perquè el fet d'elaborar un document administratiu amb unes metadades, les metadades són com l'ADN del document, és una dada tecnològica, aquí tenim algun expert molt important en metadades dels nostres companys d'arxius que ho explicaran millor i la Rosa segur que ho explica millor, és aquell ADN del document administratiu que permet individualitzar-lo on està tota la seva essència. Si no fem correctament la constitució d'aquest document administratiu seguint l'esquema de metadades de la norma tècnica, no podrem després ni arxivar ni gestionar correctament ni molt menys interoperar amb aquell document administratiu. Per tant, importantíssim les metadades del document segons l'esquema nacional d'interoperabilitat i les normes tècniques. Pel que fa a l'expedient administratiu, el recull de tot l'expedient, de tots els articles que parlen de l'expedient administratiu, diu que l'expedient, en general, tindrà un format electrònic i s'haurà de remetre a través de les normes d'interoperabilitat, a través de les normes que estableix l'esquema nacional d'interoperabilitat. Novament, una nova referència tècnica que a mi com a jurista m'impedeix totalment poder enviar-li a l'assessoria jurídica, com jo l'envio ara, el meu expedient, el folio, l'índex, li faig el seu índex i ho envio. Doncs ara realment he de poder entendre què vol dir la interoperabilitat de l'expedient perquè hauré de remetre'l a través d'aquesta norma. Per tant, d'aquí la importància de la incorporació d'aquests tecnòlegs de la casa per poder fer una remissió correcta a la resta d'òrgans. L'impuls ha de ser d'ofici, com diu sempre, i per mitjans electrònics. Els actes d'instrucció, igualment, d'ofici i per mitjans electrònics.
La remissió d'informe igualment s'emetran per mitjans electrònics i el que és més important de tot, diu la llei, que les resolucions diu, no ho he posat aquí redactat, però literalment diu algo així com independentment de la forma en què l'administrat hagi triat la seva comunicació, és a dir, hagi triat ser comunicat en paper o el canal electrònic, es dictarà electrònicament i garantirà la identitat de l'òrgan emissor, l'autenticitat i la integritat. Per tant, sigui l'administrat que hagi triat aquest canal presencial o electrònic, la resolució s'ha de dictar electrònicament. I em passen aquí la referència per no... Diu, si perjuicio de la forma, està en castellà això, de la forma i del lloc assenyalats per l'interessat per a la pràctica de la notificació, la resolució del procediment es dictarà electrònicament. Per tant, clarament, la forma electrònica, sigui quin sigui el canal de comunicació. L'arxiu de documents, igualment, l'arxiu electrònic és obligat per a totes les administracions tenir aquest arxiu electrònic únic per als documents que ja hagin finalitzat. Els documents hauran de tenir novament aquesta referència tècnica, aquest format que garanteixi la integritat, l'autenticitat, la conservació i la consulta i assegurarà que es pugui traslladar i conservar posteriorment amb les garanties d'accés que marquen les normes tècniques. Per tant, en el nostre expedient ja veiem que es dibuixen diferents situacions de documents administratius, privats, públics, tots en electrònic, com hem dit. Des de documents administratius per escrits i electrònics amb els seus requisits de validesa, de documents privats que ha portat el ciutadà, bé per la seva obligació de portar-los, o bé a través de la interoperabilitat, és a dir, quan jo exerceixo el meu dret a no aportar ni originals ni documents que hi hagi aportat anteriorment, doncs tinc el dret a la comprovació i a l'acreditació d'aquesta dada a través dels portals d'interoperabilitat. Pel que fa a les comunicacions electròniques, dibuixo una mica així d'una manera gràfica també la notificació i la comunicació. La notificació electrònica es farà de la mateixa manera, és la gran novetat, es farà de la mateixa manera en els casos en què hi hagi la comunicació presencial, és a dir, el ciutadà triat que vol rebre el seu paper o el ciutadà hagi volgut o estigui obligat a fer-ho en electrònic. Es fa per posar a disposició. Inicialment, fins a aquest moment, és exactament igual. L'administració fa el seu document, el posa a disposició a la seu electrònica o al lloc web habilitat. En el cas que el ciutadà hagi triat el paper, doncs anirà com fins ara, imprimirem el document, aquesta còpia autèntica que s'ha posat a disposició. Paral·lelament es generarà un avís a través d'un dispositiu electrònic o d'un lloc web que hagi habilitat el ciutadà, se li comunicarà la posada a disposició a l'igual que li arribarà la carta i el ciutadà podrà accedir en tot cas a la posada a disposició electrònica del document. En el cas que sigui un obligat electrònic o hagi triat aquest canal a l'administrat, es posarà igualment a disposició aquest document i a través dels canals de notificació electrònica s'enviarà igualment aquest avís al ciutadà que té a disposició aquest document. En el cas que accedeixi es donarà per notificat, en el cas que no accedeixi en 10 dies es donarà per rebutjat. Però en tot cas no cal l'accés per practicar aquesta notificació perquè estigui complementada tots els requisits de notificació i es pugui continuar el procediment. Pel que fa a la pràctica de la notificació, les condicions generals d'aquesta pràctica de notificació, diu la llei que preferentment hem de fer notificacions electròniques, amb l'excepció que sigui un obligat a la comunicació electrònica. També hi ha les excepcions de notificar per compareixença o per entrega directa, quan així decideixi l'instructor que s'ha de fer per motius d'urgència o de necessitat. La validesa de la notificació passa per la constància de tramesa, de la posada a disposició, de la recepció o de l'accés, de la data i de l'hora, del contingut íntegre, així com de la identitat de l'emissor o del receptor. Amb aquesta constància donem per vàlida la notificació. A la sol·licitud, el ciutadà haurà d'assenyalar sempre quin és el seu canal de comunicació i, en tot cas, l'eina perquè se li generi aquest avís amb el dispositiu electrònic que hagi triat. Per la pràctica en paper, ja ho hem dit, és gairebé idèntica amb el mecanisme electrònic, amb la posada a disposició electrònica i amb la possibilitat d'accedir electrònicament encara que hagi triat el paper. I sempre, quan accedeixi al document, se li generarà una informació, està obligat l'administració a generar una informació sobre la possibilitat de fer un canvi en el mitjà, en tot moment, en el mitjà de comunicació. També se li genera aquest avís obligatori, com hem dit, el dispositiu electrònic que triï, i si accedeix a la seu electrònica, ja ho hem dit, se li oferirà aquesta possibilitat.
Para el que fa la pràctica en electrònic, es considera que és una pràctica per compareixença en seu electrònica o amb l'adreça electrònica habilitada. Segons triï l'administració, podrà triar les dues formes o una de les dues formes de notificació. Com hem dit, practicarem la notificació quan hi accedeixi, la rebutjarà quan no hi accedeixi, però en tot cas se'n tindrà notificada amb la posada a disposició 10 dies d'haver-se posat a disposició i podrem continuar amb el seu tràmit. Pel que fa a les comunicacions electròniques interadministratives, aquí fem una petita pinzellada perquè no podem abastar en aquesta jornada les dues normes, però sí que és molt important l'article 3 com un principi general de la llei 40-2015 que explica i diu, ja hi era anteriorment també a la 3092 i a la 11-2007, que deia que les administracions públiques s'han de relacionar entre si per mitjans electrònics, entre si, entre els seus propis òrgans i amb altres administracions. Novament, amb idees molt tecnològiques, amb mecanismes que assegurin la interoperabilitat, la seguretat de sistemes i també que les solucions adoptades siguin comunes o puguin permetre una prestació conjunta dels serveis electrònics. Això no només opera a nivell de comunicacions úniques, és a dir, jo envio un ofici, jo rebo un informe, sinó a tota mena de comunicacions. Estem parlant de convenis, de la Constitució, de consells interadministratius, etc. Totes aquelles relacions interadministratives s'hauran de fer obligatòriament, això sí, a partir de l'octubre del 2016, a través dels canals electrònics. Bé, fins aquí la meva part.